Tampoc he escrit tant, però m'agrada aquest tema perquè puc anar xerrant amb totalment llibertat. I bueno, pues això és un trosset de jo. Vale? Vos contaré una anècdota, una cosa com a més personal, més íntima. Avui anem a xerrar de la família. Per què? Deixa'm acabar, per favor, no sempre se cuida. La primera cosa que m'agradaria dir és que, bueno, a la millor no ho saps, però jo soc de Bulgària. No se me nota tant perquè vaig venir en 9 anys i, clar, en revoltada de mallorquins, pues, és normal que tingui aquest accent. És un poc raro, però, bueno. I sap què? Que molta de gent de Bulgària se pensa que tota aquesta gent que està visquent a fora és milionari. Sí, efectivament, la gent se pensa de dir, hòstia, és que aquesta està a França, és que aquesta està a Alemanya, és que aquesta està a Espanya. Deuen tenir una pedazo a casa, deuen tenir moltíssim de dobbers perquè ja se paga superbé, no sé què, no sé quantos, però sí. Realment és així, Qüestió, la importància de la família no la trobes fins que potser no estàs a 3.000 quilòmetres en fora d'ells. A lo millor ho saps, però a lo millor no. Saps el que és voler abraçar a la teva família, però no poder-ho fer físicament. Aposta el que vull dir en aquest vídeo, que serà supercurt, però bueno, és igual. Per favor, aprofiteu la família. Trobeu-li la importància. Que sí que tu diràs, la meva predina l'altre dia me va dir això, me va enfadar. És igual. Desenfada't. Estima-la. Abraça-la. Hi ha persones que no poden. Hi ha persones que perden un familiar estant a 3.000 quilòmetres. I no un, sinó que 3. I no poder assistir als funerals. És una cosa que, vulguis o no, des de la meva perspectiva, per experiència. Fins que no vas a la seva tomba, no tanques el dol. I hi ha persones, per experiència, que quan perds a qualcú pots estar un parell d'anys en anar-hi i tancar el dol. Per això dic que no sabem la importància que té la família fins que no la tenim a fora. Fins que mos en donem compte de dir, hòstia, és que la tenc a 3.000 quilòmetres, l'enyor, però no la puc abraçar. Aquí és quan mos en donem compte. Perquè tal vegada vosaltres teniu aquesta sort de poder agafar el cotxe i en 5 minuts, en mitja hora, en 1 hora, a ser-hi i donar-li l'abraçada. Però hi ha persones que no poden fer en això. Se mos complica, perquè són 200 o 300 euros o 400 de vols, un dia i mig per anar, un dia i mig per tornar. Són dobbers. I també una altra cosa que volia dir. Jo, per exemple, estic molt bé aquí, perquè tinc els amics, tinc més de mitja vida feta aquí, però ja tinc l'altra meitat. El meu coret, per sort o per desgràcia, sempre està xapat en 2. I és molt mal de fer, però bueno. I per favor, no us enfadeu per tonteries en les predines, I aprofiteu la família. No sempre vos cauran en gràcia les coses, però intenteu aprofitar-la si la teniu a prop. Ja ho saps.